Relatos Z, las fases del apocalipsis, un homenaje al subgénero del terror caracterizado por la figura del zombi, al que nos referiremos simplemente como género Z. Según el autor de este libro, esta transformación tan radical de una persona corriente a un ser desprovisto de inteligencia o emociones es, a su juicio, uno de los conceptos más potentes que se han concebido en el mundo de la ficción, gozando de numerosas variantes, enfoques, e interpretacions. Hola, molt bona vesprada. ací tinc a les meues mans relatos, zeta, les fases de l'apocalipsi. De ben segur que a la majoria de vostès els atrau aquest gènere. Anem a aprofundir en ell amb l'autor d'aquest llibre. És una de les propostes d'avui perquè després anem a parlar amb Lorena i Sandra que són dos joves que s'han ajuntat, han fet un equip per a fabricar un joc de taula pensant en les persones que tenen necessitats educatives especials. Però la primera cita, el món zombi, relatos Z, les fases de l'apocalipsis. Qui és l'autor d'aquest llibre? Doncs bé, ens acompanya. Iván de Los Ángeles, Iván, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, relatos Z, les fases de l'apocalipsis, eh, suposa pel que jo he llegit en l'introducció que fas d'esta, la teua última Eh, publicación eh, una apasionada de, este, de este género, de esta, de esta temática, ¿podrían decir? Sí, la verdad es que sí, es, es un de estos temas que creo que más yo que me es Jack de cara a mostrar lo que es el ánimo humana. Que, ah, que, que siempre digo que la literatura es la esencia de vida, no es vida, es esencia de vida, y yo creo que lo que me condensa la esencia de vida es cuando una persona está en situación extrema. Y que, sí. y, y, y que es situación más extrema que si ahora Matesa comenzar a invadirme de zombies. Así es. Eh, estén hablando, van de, de una temática que Science se va a posar de moda y no había plataforma, no había cadena de televisión que no tuviera una serie, una película de temática zombie. Es podemos nominar zombies, ¿no? Yo creo que sí. O generación Z. Eh, un poco diferente. <laughs> no, yo, yo creo que el término zombie está ampliamente... inclús moltes vegades en les pel·lícules de zombis abans s'evitava el terme, no? el terme sí. zombi, avui en dia ja és normal que quan és un zombi tot el món diu zombi. Així és, l'identifiquem, però eh, esa moda eh, va passar, supose ja s'ha quedat enrere, no? ha deixat de ser moda? Jo crec que és, és una cosa curiosa perquè el terme des dels anys 60 pues, doncs, va, va caminant per ell, no? millor dit. Sí. I, eh, però el, el terme mai està realment de moda, sí que va haver un boom fa poquet sí. que, que també va tenir el seu reflex en la literatura espanyola. Eh, L'editorial Dolmen, de fet, té una secció únicament sobre obres Z, que es diuen. Sí que és de veres que aquest boom ja ha passat, no? però, però bueno, jo el que sempre dic, no hi ha que escriure per, per mode, sinó per el que uno li, el lix de dins. I Així en aquest cas és. a mi m'hiixia pues, el tema de la Z. Què hi farem si no, si no arriba a la moda? <laughs> però qui, qui sap, igual torna a renaixer aquesta moda. Així és, sí. Això és un cicle no? que, que puja i baixa. Eh, Comenta'ns, Ivan, com estructures el llibre que tinc a les meves mans, Relato Z, a les fases de l'apocalipsis. Perquè parles de, fase, de fases, però hi ha una introducció en quant a contingut. Com estructures? pues, vaig tenir una, una idea de, de fer una cosa diferent, no? una cosa que no s'hauria fet abans, perquè clar, un autor novel com jo, algun valor tinc que portar extra que, que, fa, que justifique que la gent tenia llegit camí. Doncs jo vaig pensar en parlar de l'apocalipsis com a fases. Em, en, en totes les pel·lícules, llibres, obres de zombis, sempre sol haver un èmfasi no? en alguna fase que altra. Em, la pròpia saga de del gran el gran Romero que va va començar en las noches de los muertos vivientes en el, en el 60 en en la caída de la civilización personadiro i va acabar en una societat ja molts molts anys després de d'esta de pandèmia i un uns tres temes, uns tres personatges, etc. I què vaig pensar, vas pensar, mira, vage fer tres relats, cada un ambientat en una de ses fases de l'apocalipsis. El primer estarà centrat en la lo que jo li anomene caiguda de la civilització que és quan s'en va tot, es desmorona tot. Ahí es centra més en els personatges, les vides que porten abans, les vides que sí, eh, com es reflexaon, com afronten el perill. Després està la supervivència extrema, que és eh els personatges una volta ja han patit l'apocalipsi, ahí és quan es nota qui és qui a, a nivell de supervivència, eh, els grups que es creen, eh les formes de de sobreviure i després hi ha el que jo li, li dic la, la creació d'una nova societat, que és quan ja la societat ja no, no, no té res a fer, han passat inclús anys, han passat anys ja i la gent pues, té que reconstruir tota la seva realitat, mm -hmm. que també és molt interessant perquè això ens fa pensar un poquet de quina manera podríem crear un, un, un nou món, per si no dir-ho. Així és. Eh, eh, escoltant ara aquesta última qüestió que estàs dient, l'aspecte sociològic és fonamental en el plantejament d'aquest llibre. Sí, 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 així és. I, uh, i a més, a més eh, està el punt central del meu, de la meva pròxima novel·la, que aquest llibre és com una espècie de tu també a ella, que, que es tracta de... Eh, eh parla, parla de la Sibèria de, de si 200 anys. Mm. -hmm. Estem parlant d'exilio de en la tierra de los muertos, que és on desembocarà esta avançada d'aquest llibre. Exacte. ho anys portes treballant en ell, més o menys? La veritat és que sí, perquè la, la, idea la vaig tenir en 2013, la idea la tenir en 2013 i d'ahir pues, un munt d'esborranys de, de, i de més, fins que ja em vaig ficar 100% a, en 2018, quan vas, com vas deixar ja de ser regidor, sí. per així dir, em vaig centrar molt més en el món de la ficció de nou mm. I, i això és, i avui en dia puc, puc dir que tinc una novel·la Eh, molt completa que de moment està, estic mirant a veure si li trobo editorial, cosa complicada perquè per molt bé que estigui la novel·la ja saben que no, no està en el moment del mercat adequat, sí. però bueno, sempre està l'opció d'autopublicar. No? Que, que... Sí, que és el cas que tu estàs optant l'autopublicació, eh, que és diguem, la, la manera que troben els escriptors darrerament, en els darrers temps, de que els, la seva obra vega a la llum. Sí, sí, és, és una fórmula que no, no té massa prestigi, ni tan sols avui en dia, perquè sí que, és, sí que és cert que cada vegada és més fàcil autopublicar i cada vegada més difícil distinguir entre les bones i males obres autopublicades. Ja. Yeah. Però sí que és també un mitjà que, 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 que pot ser tan bo com qualsevol altre. Ja veiem el cas de Brandon Sanderson, el gran autor de fantasia, que voluntàriament està autopublicant la seva pròxima novella encara que totes les editorials es, per, es variarien per ella. I sí. és també una fórmula de que l'autor tinga eh, la sartén per el mango, no? Que dir ah, sí, el control absolut de la seva obra. Exactament, sí, sí, ahí tens eh la veritat és que un autor auto que s'ho treballa molt bé té molt molt més potencial econòmic que una editorial. Sí, és autosuficient, no dependre Exacto. de grans editorials que moltes vegades exacte. no, la cosa no és massa, exacte, massa bé al, amb el pas de, de temps. Tu has nomenat 2018 quan vaig deixar de ser regidor. Hem de dir, eh, per a qui no sàpiga, eh, Ivan de Los Ángeles eh, va ser regidor en l'Ajuntament de Xeraco del 2015 al 2018 i ni més ni més que cinc regidories portaves, no gestionaves, sí. El, eh, com recordes aquest període, aquests tres anys? És pues un període molt bonic, la veritat, molt bonic, perquè al final és una cosa que em va pillar per sorpresa, ¿no? acabar i elegit i de més, i em vaig dedicar en cos i ànima. Clar, dedicar-me en cos i ànima implicava també que vaig deixar per complet a, a part la literatura. La vas deixar a, a part, clar, no, par. no et donava el temps. El cap estava en la realitat, en la ficció no tenia temps. <laughs> I així que, que clar, després ja quan vaig eixir un poc d'aquest de, de món, ja no tenia que estar pensant en cinc àrees de millora, ja podia tornar un poquet a la, a la ficció, no? a, a mesura que tornava un poc el moment laboral, que és recursos humans i demés. Mm. Eh, comentàvem, tens, eh, la idea és publicar ese llibre, el nou llibre Exilio en la Tierra de los Muertos, abans de que acabe, abans de que acabe l'any, seria la, mm. la idea que tindries? Sí, esa és es la idea. El, el llibre està manat a, a editorials, com ja he dit. No mm. a qualsevol, sinó a, a, a les que jo considero que, que són editorials que li portarien un valor al llibre molt gran. Sí, I, has apuntat alt. Cl claro, claro. Mai hi ha que descartar. Però clar, si, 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 si no respon, si la resposta és negativa, pues tampoc vaig a... a afonar-me. Claro. és quan vaig a recórrer l'autopublicació. Ah, al final és un altre mètode. L'única diferència és que un autor nou com jo, pues, segurament una editorial gran li donaria un impuls que d'altra manera no podria ser. Mm. Sí que bueno, eh, de moment, autosuficient en la publicació i a l'hora de vendre entre, cometes el teu treball, perquè eh, tu fas a través d'una teua pròpia web, fes www.idelosan.com eh, ahí tenim accés no? al, teu, al teu treball sí. i a tota la teua passió. Sí, eh, a més a més, estic, este, este llibre en versió digital l'estic oferint totalment gratuït uh -huh. perquè jo entenc que, que sóc nou, eh, de nou jo entenc que sóc una persona nova i que tinc que convèncer a, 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 la gent que siga la meva lectora. Hmm. I eh, entonces, eh, llavors, a, a l'oferir-lo gratuïtament, espere eh, espero que, que, que s'animen a, a navegar un poc en les seves pàgines consideren que estan ben escrites i que vulguin ja passar al següent pas que seria la molt pròxima novel·la, que és Exilio en la morts. de De fet, un dels tres relats que hi ha així seria com eh, la prèvia a la novel·la. Ah o sigui, és autoconclusiu, però parla de personatges que després jo desenvolupo en la, en la novel·la. Reprens en la pròxima aquí. novel·la. Eh, tu eres psicòleg. Sí. Eh, suposo que aquesta part professional també ajudarà no? a l'hora de, de plantejar, de relatar els fets en els teus llibres. Sí, sí, la, la, veritat és que a mi m'agrada molt ficar els personatges al límit. Entonces, llavors, eh, és, és fonamental pues, que, que cada un, cadascun tingui la seva personalitat molt definida i que, i que reaccionen d'unes maneres molt determinades. Una, una cosa que jo força molt en reflexar també en aquest llibre. Mm. Bueno, estem parlant Ivan, de Relatos Z, a les fases de l'apocalipsis, eh, però abans eh, tens una primera publicació, Ecos de Odio, que tenim aquí el, el llibre, la publicació, eh, també autopublicació, com estàvem comentant, Coedició, esta coedició. Eh, esta coedició. eh esta va ser en quin any la en el 2013, no? Va ser publicada. Sí, sí, esta va ser eh, coeditada per, per Atlantis. Uh -huh. I, um, I va ser la, la meva primera publicació, per a no eh, que va estar en llibreries i demés. Sí. Entonces, li tinc molta estima perquè, eh, perquè va ser un llibre que em va tindre 4 anys ocupat i demés. Y eh uh, pero bueno, ya ja está catalogat i demés y y y uh, ara pues el que voldria és considerar un digne successor en, en l'exili, en la terra dels mm. morts. Pues estàs eh estàs te vayan per a que s'ixi amb exilio sí. en la Tierra de los muertos. Quan comences tu a a escriure eh relats històries sobre aquesta temàtica de de zombis. El el tema Recordes no sé si de manera eh, ja privada en casa, escrivies o, o quan comences? Sí, a veure, eh, no sé, però el que és es escriure en general és una cosa que, es que, siempre, que sempre he tingut a dins, no? eh, fins i tot recorde que en el col·legi eh, vaig inventar un personatge, un pel·lic, un pardal que es deia, que, que la profe ah. li deia a ma mare escolta, s'ha d'on ho ha tret el teu fill? I jo, que no ho ha tret ningú, que és meu, sí. i no, no, no s'ho crec. De cap. Sí, sí, sí. Y y de ahí pues doncs, siempre a inventar historias, personajes y demás. Yo el que ve que que ya en como en las historias. Y yo no voldría a encasillarme en un género concret, por ejemplo, en este caso el género Z. Yo no me imagino obres obras de género zombi siempre. El que sí que busc, el que sí que en donde contes que totes tenen una un, un fil conductor que es la la persona y la en la su interacción la, interacció la sociedad. Sí. En ecos de odio em, em parla eh de eso eh Eh, para de un prófugo de, de la justicia que al final acaba rende, rende, renderizándose y demás, y en la eh, trozeta y eh, bueno son historias de supervivencia más aparte, pero la más próxima novela que he entre entre los muertos, manera sí. también de, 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 de congestionar no esa sociedad nueva, de la polémica de, de quién tiene el poder, cómo el te que gestionar, de qué manera eh, les decisions són legítimes o no eh, mm -hmm. i, i sobretot el, el poder que té una, una mateixa persona de, de canviar la societat igual ah. això és un poc autobiogràfic eh, en el meu cas de voler ser regidor que és, ja dic, és molt més fàcil del que qualsevol pugui imaginar-se mm. Tind -tindre, tindre, llocs de poder i, i, això, això està bé perquè tots tenen que tenir responsabilitat de tenir un poc el, el, poder sí, és. I, i, i és això és, és, la, és, el tema que jo noto que, que sempre m'acaba així en les meves obres encara que, òbviament, Eh, tracta de, de moltes altres coses. Però ah. un tema que, que, que sempre està subjacent és això. Sempre està en el, en el reforç. Bueno, i, i, I sona atractiu perquè anava a comentar-te que si parlaves abans de, de portar les situacions a, a l'extrem, no? eh, és, és interessant no? de veure la, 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 fins a on pot arribar la, el, el ciutadà, no? la ciutadana, en aquestes situacions extremes sí. i en aquests contextos que damunt són atractius. Si sí, es que eh, Iván, muchas gracias por, por visitarnos, eh, por hablar de estos relatos Z, las fases del apocalipsis, la mansala de ese exilio en la tierra de los muertos. Bueno, podemos acabar en ese titular eh, que podría donar esta entrevista es hablado a Iván de los ángeles de primer teniendo alcalde a escritor zombie, son cosas de la vida. Uh -huh. Iván, sí. muchísimas gracias. en parlem. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, fins una pròxima. Fins una pròxima. Posem el punt i seguit. Des des de l'hotel RH Bairena, en l'espai de la platja de Gandia, ens anem fins a Gandia perquè allí hem quedat edites he noms eh, d'elles. Al principi, Lorena i Sandra. Han fet un bon tàndem per a crear un joc de taula que està dirigit a persones que tenen algun tipus de necessitat educativa de caràcter especial. Escoltem i veiem l'entrevista. Así veuen, tinc a les meues mans el tablero del joc de taula Blow Boo, el juego que ayuda a niños y niñas con trastornos en el habla, lenguaje y comunicación. Té un objectiu logopèdic molt important, un joc divertit que permet entrenar la intensitat i potència del, del soplo per a aconseguir desenvolupar un esquema respiratori correcte. Però hi ha molts més objectius este joc que està dissenyat, treballat per dos joves de Gandia. Ellas tienen 27 años y han formado un equipo perfecto para durar a terme este jog que ha sido premiado. Así ve buen, me acompañen Lorena Climent, Lorena, muy buena esperanza. Buena prada. Y la Segua Milla costella de este Trevais de este jog de taula Sandra París. y Sandra, muy buena esperanza. Buenas esperanza. Bueno, además de hablar de este fantástico jog que que diseñado entre entre los dos, deja volar tu imaginación creando el monstruo más divertido. Eh, este, en principi, aquest joc de taula eh, l'heu dissenyat eh, pensant en aquests xiquets amb necessitats de suport eh, educatiu, però podríem dir que serveix per a, per a qualsevol persona que està mirant-ho ara i jo crec que ja estic enganxant-me. No? Sí, exacte, això era la idea, no? fer, fer un joc que no siga només pa, o sigui només per... que sigui inclusiu, no? que sigui per a tot el món. Sí. Mm. En aquesta part heu fet un tàndem perfecte entre els dos, perquè tu, Lorena, eres dissenyadora gràfica de Caleta Studio, a Cienga en i tu, Sandra, eres mestra d'audició i llenguatge en un col·legi d'Almeria, en Andalusia. Sí. Clar, audició i llenguatge és una matèria novedosa en l'àmbit de la docència? És una part de l'educació especial. Jo treballo amb aquests xiquets que tenen necessitats per a fer un ús més funcional del llenguatge, de la comunicació, i a l'hora de plantejar materials havia de fer ús de cartolina, de paper reciclat, de plastificats de ba molt baixa qualitat. Sí. I per tant vam plantejar el projecte a Lorena, que és dissenyadora, i va sortir aquesta oportunitat de fer un material que farà inclusi inclusiu per a treballar amb aquests alumnes, però també amb tota la resta d'alumnat qualsevol persona. Eh, quan comenceu a treballar? aquesta? Perquè ha estat premiat, hem de dir-ho, eh, perquè vosaltres treballeu tota tot aquesta tot qüestió i se n'aneu a, a València, capital mundial del disseny, 2022, i teniu aquest reconeixement eh, d'àmbit mundial. Prepareu això ja pensant en aquesta convocatòria? No, per res. Eh, bueno, eh, volíem resoldre la, pro la problemàtica que, teníem, que tenia Sandra. No? Entonces, este xoc existís des de fa un, aproximadament any i mig, quasi dos. No? Sí. I, i a partir d'ahir vam presentar, una vegada que estava fet ja, el van presentar a València, a capital mundial del disseny 2022. I la sorpresa va ser que va ser seleccionat... Eh, en 300, no? 350 projectes sí. que, que s'havien que s'havien presentat ah. i a partir d'ahir hem estat un any eh, treballant en ells, moltes, moltes reunions, eh, proves d'impressió, tot perquè estigui perfecte i així no és. Mm. El nostre impuls ha sigut eh, l'Ajuntament de València i València Capital Mundial. Eh, S'esperàveu que es fixaran en el vostre treball? Va ser una sorpresa mm -hmm. i un impuls grandíssim. Ara no estaríem ací sinó fora perquè va ser seleccionat per a la Capital Mundial del Disseny. Mm. Eh, jo suposo que eh, la idea és important, però l'aspecte, no? el disseny, eh, i com a dissenyadora gràfica eh, saps perfectament de què estem parlant, era important fer-ho visualment atractiu, no? i més per a les edats que estem parlant. Exacte, nosaltres el que vam fer va ser una investigació de camp molt ampla, no? eh, on Sandra va agarrar un grup de xiquets de la seva classe i ahir vam analitzar eh, els seus gustos, eh, que l'agradaven, els colors, el que era més, més atractiu per a ells, i si no sí. ho vam adaptar al, al xoc. Ah. eh, suposo que era un treball de camp, no? Sí, va, ser, va començar a ser molt personalitzat per a un grup d'alumnes que jo tenia, i a partir d'ahí van començar a investigar, a parlar amb les famílies, altres professionals, i és els, els mostres que apareixen en el llibret, sí. és un interès prou comú en aquest tipus d'alumnat. Ah. Els vostres, bueno, tenim ací, anem a agafar, eh, voldria que, que una miqueta, eh, és, es, este és un dels llibres, perquè n'hi ha dos llibres, i comenteu-nos, eh, clar, és això, eh, això és el que fa atractiu, no? és part fonamental. Sí. Són tres parts, la idea és aconseguir i donar vida als nostres mostres a partir d'aconseguir de, reptes del llenguatge i la comunicació, ah. però des de diversos punts del llenguatge, des de la consciència fonològica, des de la semàntica, eh, el nivell de vocabulari, eh, la pragmàtica respecte del ton, de la paraula i anar eh, formant el nostre mostre que són eh, aconseguir caps, cos i cames i anar donant-li vida. Mm uh -hmm. -huh. Uh -huh. Un company. dels objectius era motivar gràficament a, als xiquets no? que puguen treballar totes les capacitats com eh, pues, això que ha dit ella, el llenguatge, la imaginació, tot el que, lo que reuneix. Ah, eh, clar, eh, estem parlant d'un treball eh, important de filar molt prim per a, per a fer-ho didàctic i que jugant, jugant, jugant eh, vagin aprenent i, i superant eh, les seues capacitats. No? Sí, que siga el més lúdic possible. I a més a més, com soc eh, una part de l'educació especial, com deia abans, eh, la idea també és incloure-lo en les aules ordinàries i que tots els xiquets puguen jugar i estigui, qualsevol xiquet pot aprofitar-se de, del joc. Ah. Eh, bueno, expliquem un poc la, la dinàmica mentre veiem algunes imatges. La dinàmica, tenim el tablero, eh, n'hi ha una rodeta, eh, n'hi ha palletes, que m'ha quedat l'atenció, i què té que veure una palleta en, en este joc de, de taula. Comenteu-nos entre els dos la dinàmica del, del joc, per a començar. Sí, eh, la palleta serveix per bufar la fitxa. Es avança, eh, segons la ruleta caiga en. Abans una casella, abans dos caselles, retrocedís, i amb la palleta eh, anem bufant la fitxa. Els xiquets el que tenen que fer és eh, controlar no? la, la, la direcció del soplo, sí. que... La força. la força... sí. sí, saben que no estimula pròpiament el llenguatge, però sí que el vam deixar, vam plantejar-nos la idea de, de llevar la palleta, però és un element tan atractiu i tan motivador que qualsevol xiquet és que és una, és una part molt important d'atracció. Sí, I i l'hem deixat per, per aquest motiu. Ah i després ja jugant, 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 comenteu-nos, eh, n'hi sí. que anar superant unes proves, perquè també hi ha una sèrie de preguntes que les tenim així, eh, si les podeu agafar alguna de vosaltres, eh, comenteu-nos, una vegada soplem, tenim la fitxa, eh, estem en una casella o en una altra, com continua? Sí, eh, la fitxa cau en la casella eh, una part del monstre i tu en la llibreteta tens que, que anar buscant i tens que anar donant-li vida a través de les targetes que, que vas agafant. Ah, uh -huh per exemple, si I tenim, vas treballant, sí. Sí, així tenim, per, per exemple, define tu monstre con un sonido. En funció del monstre que tinguem en aquest moment, li fem un sobre característic que el xiquet imagine. També eh, hi ha part d'expressió oral, de narració, embarbussaments, eh, per al tema de l'articulació... La, Raonaments... Eh, raonament lògic... creatividad, pensamiento lateral. digan que es estimular desde muchos puntos el lenguaje, y la comunicación. Bueno, eh, por ejemplo, tenemos así alguna, alguna pregunta, porque eh, por Jan, siempre si es... ¿Quién aguanta más diciendo rrr? Eh, clar, això és eh, per a treballar la, la parla, no? Sí, la parla, l'articulació, diguem, el, sí, és la fonologia. Ah, sí. sí, sí. I un dat curiós, bueno, que mos va fer gràcia, perquè nosaltres ja vam fer un, un taller en el centre del Carme de València, i, bueno, i es veu que un xic li va tocar aquesta pregunta i està tot el rato... Rrr, i no parava, no parava. No parava. No Però sí, va ser molt graciós. Eh, mirem alguna altra targeta que podríem Eh, ¿Pablito clavó un clavito? ¿Qué clavito clavó Pablito? Me tuvo que parar a, a pesar, pero no pero no engancharme. También hay algunas adivinanzas, es decir, eh, así, ah, define con detalle tu, tu monstruo. Es hacer es pensar, ¿no? Es tener una parte completamente activa como participante del show. Sí, clar, el llenguatge també té molt de memòria, de raonament, de planificació, de les idees, i això és el que volíem treballar, des d'un sentit ample. Al final busquem que sigui eh, un material útil i complementari de qualsevol intervenció en aquest àmbit. Eh, vosaltres teniu aquest reconeixement en la convocatòria, Eh, I durant aquest any, diguem, la potestat d'aquest treball la té l'organització de, de, la convocatòria i esteu realitzant eh, tallers, heu comentat? Sí, estem organitzant tallers no? i a partir d'ahir el que volem és que ens diguin eh, els professionals un, un feedback no? que ens donen right. per fer millores, perquè nosaltres el que volem fer no, que no es queda així, no? anar a més, i si n'hi ha millores que es puga fer, doncs pues, treure-lo. Mm. Una versió definitiva. Busquem, ara mateix tenim el prototip sí. de 150 unitats i volem fer una versió definitiva amb, amb totes aquestes eh, pues, opinions i, Clar. i el feedback que, que rebem. O sigui, que estem parlant d'un projecte piloto, com aquell que diu, i després d'aquest any ja donar-li forma uh -huh. i treure-lo al mercat? Sí, una, això és la idea, també volem pues, això, que, si, que, que algú que ens pugui no? l'ajuda de financiar-ho, no? que seria molt, molt guai, perquè de moment pues, bueno, eh, ho té València Capital Mundial, però que la idea no és que es para i ni que traure lo avant. Mm -hmm. I una qüestió que hem dit al principi, de mai insistir en ella, eh, clar, comentàvem que la idea t'ho va sorgir amb aquestes necessitats que tenies tu, per mm -hmm. exemple, en l'aula, de xiquets amb necessitats de suport educatiu, però suposa que durant aquest any, de, de, ja anireu comprovant-ho, d'aquests tallers, mm -hmm. eh, que tot el món pot eh, divertir-se sí, i treure que... profit d'aquest joc de, de taula. Sí, sí, per això que és un, pensem que és un bon complement no només per a professionals de logopedes, mestres, sinó també per a les famílies. Sí. I busquem un poc l'ajuda la, l i, i que alguna empresa es fixe i, i ens ajude a, a llançar-lo i a... I a... Eh, bueno, platè... Jo no sé si n'hi ha en, en les xarxes socials, heu creat algun perfil amb el nom del, del joc? De moment no, de moment es poden posar en contacte a través de, de la web. Entonces per ahir sí que a lo millor ens ha parlat alguna, alguna persona de... De web estem parlant? De Caleta Studio. Caleta Studio. Sí, I aquí. no us plantejo donar-li presència amb el nom de Blow Boo en les xarxes socials o de moment que no ho podeu fer? Sí, no, a veient també l'acollida que, està, que està tenint, pues sí, sí que ens plantegem obrir una, una landing page o, o claro. alguna cosa així. Això seria fantàstic, no?, per, per facilitar l'accessibilitat a arribar a estar vosaltres. Sí, la veritat és que sí, si sí, això que de moment aquest prototip està, tinc, està tenint tan bona acollida, la idea és donar-li encara més difusió, tota la que siga possible. I com a, com a docent, Sandra, eh, en aquesta matèria d'audició i llenguatge, tindre una eina didàctica per a treballar en, l'aula, no només en casa, divertir-se, sinó treballar en l'aula, eines didàctiques com aquesta, aquests tipus de recursos, això és una joia. Sí, no és comú, hi ha molts materials didàctics que són visualment atractius, però no deixen de ser eh, d'especialitats molt específics, eh, o només treballen una part del llenguatge, o, o al final són més didàctics, editorials, sí. i volíem un xoc, pròpiament un xoc, que fora el més lúdic possible. Ah, ah. Que ells treballen sense adonar-se'n. Eh, jugant, jugant, sense donar-se compte que vaig anar aprenent. Eh, per últim, Lorena, eh, com a dissenyadora de de gràfica, eh, tu no, crec que no estàs acostumada a fer aquest tipus de, de materials, no? És la teva primera experiència com a projecte social. Sí, exacte. Nosaltres com a estudi estem acostumats a fer disseny pur i dur en el típic client, no? Que veig que ens demana un branding, el disseny d'una web, però el que és aixina tan complet i tan per nosaltres personalment tan, tan, gratificant, pues sí. no, mai m'havien tingut això. I Hola. que no, ser, no serà l'últim, seguríssim. Això no va dir-te, ha, haurà sigut tan gratificant que ja n'hi haurà pensant. més. Tenim ja alguna cosa ahí en plan per fer <laughs> més projectes socials. Sí. sí. Ah, teniu, entre les dos teniu ja pensat sí, alguna Sí, victòria? sí. És es que només és una part de, de, del, del meu treball. Sí. però podem fer moltes més coses mm. per a que tot siga, que la intervenció final siga ...más atractiva, más divertida y más aprovechable. O sea, volveremos, ¿no? Tornaré, tornaré. <laughs> Perfecto. Eh, Lorena, Sandra, muchísimas gracias... ...enhorabuena por este blow ...deja volar tu imaginación creando el monstruo más divertido... ...para toda la familia, para disfrutar en casa... ...y después esa besante, docente, ¿no?... ...como recurso material didáctico para trabajar en el en aula. Enhorabuena. eh, per aquest reconeixement, per la tasca feta. Esperem que alguna altra empresa eh, s'interesse i doni aquesta eixida al mercat uh -huh. una vegada acabe este tanteig amb aquests tallers de la mà de l'organització eh, de convocatòria que us ha reconegut aquest treball. I seguim parlant. Quan tingueu algun altre recurs que esteu ja treballant i el teniu en el cap, ens crideu i ens ho conteu. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Pues ya nos es el punto y final, así en el magazine de Telesafor, a mí esta iniciativa fantástica de estos dos jóvenes de Gandía que acaben de traer este Jock Blow Boo, deja volar tu imaginación creando el monstruo más divertido, el sapetís jugar, nos ve, pues así está, gracias, Fin el próximo programa.